La campana de Sant Honorat és del 1714, és un recull de Josep Maria de Segarra, que és un moment trist de la nostra història que ens volien eliminar, però no van poder, perquè tots els nostres avis i els antepassats han anat deixant unes llavors que han germinat, i ahir ho vam poder veure a Barcelona. Bé, començo. Quan s'anava escolant nostra ciutat dins el setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat, a dalt del campanar, a cada estrabada, movia el seu batall desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'odi i de gana, quan s'esbarlava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava sometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixava tot esmicolat. Feia un serrong com un grinyol de fera la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana, cementiri, misèria i cos podrit. Pell que tremola i llavi que demana, amb un plorar de ràbia i de despit plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva, perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons, somicant dir adéu a les germanes, i la van fondre sense més raons, i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara Déu sap el temps que s'ha escolat, des del setembre de la mala anyada, des del rei que escanyant la llibertat, amb la mà va deixar-nos profanada la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria, que si aixeca la força i el punyal, l'ungla de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal. I encara sona la campana. Encara sona. Hi ha qui no la sent, que té l'orella molt resposa, qui l'aparta com un mal pensament, però encara repica sometent nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans a tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu, quin so més fi, no és el cor que us enganya, tant si seguiu les mentes del camí com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fatiga i us aplana, si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita o de calma casolana, tant se val que si sou catalans hi ha alguna cosa que us farà germans, aquest so i aquest plor de la campana. La varen despenjar de vora el cel, encara més amunt ara repica, ni grapa de botxí ni foc cruel, de mal no poden fer-ni gens ni mica. Canons i lleis i forques i xerrai se'ns menjaran segons la seva gana, però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana.